Déu vos guard, mossèn Joan Magí. El diumenge 24 de maig celebrem la presència de l'Esperit Sant en l'Església. Les lectures que actualitzem en nosaltres des de la vigília a la diada de la Pentecosta ens ofereixen el camí alliberador que porta de la uniformitat legalista a l'amistat amb Déu i dels resultats de les guerres i baralles a la pau de Déu. Ens obren els ulls per capgirar els nostres gemecs i els de tot l'univers creat i trobar la fertilitat dels rius que neixen de la fe en Jesucrist, el nostre amic, que ens ensenya tot el que ha sentit del Pare i ens ofereix tota l'eficàcia de l'Esperit Sant. En comptes de la Torre de Babel, obra de la imposició i violència humanes, tenim Déu a la muntanya oferint-nos reialesa, tracte sagrat i saviesa per a reconstruir els enderrocs, conduir els nostres passos pel camí de la resurrecció i alegrar els entristits. Tot aquest camí d'alliberament que ens presenten les lectures de la Pentecosta està obert per Jesucrist i ell mateix queda al nostre costat per a caminar amb nosaltres, més encara, fa estada en nosaltres, ens transforma i ens renova. El papa Benet XVI ens diu, Sant Pau, en la carta als Romans, diu: no us emmotlleu al món present, deixeu-vos transformar i renoveu el vostre interior perquè pugueu reconèixer quina és la voluntat de Déu, allò que és bo, agradable a ell i perfecte. En efecte, la contemplació tendeix a crear en nosaltres una visió sapiencial segons Déu de la realitat i a formar en nosaltres el pensament del Senyor. La paraula de Déu es presenta aquí com un criteri de discerniment. És viva i eficaç, és més penetrant que una espasa de 2 talls, arriba a destriar l'ànima i l'esperit, les articulacions i el moll dels ossos, discerneix les intencions i els pensaments del cor. En el text de la primera lectura veiem com es pot passar de la por a la proclamació del missatge salvador i de les portes tancades a les portes obertes. El llibre dels Fets dels Apòstols ens mostra els efectes de la presència de l'Esperit Sant en tots els creients reunits a l'espera de la seva vinguda. El signe de les llengües de foc, do de força de paraula divina, manifesta el llenguatge de l'amor i expressa amb netedat les grandeses de Déu. Un llenguatge que entén tothom perquè entra i s'integra en la mateixa llengua materna de cadascú. La segona lectura ens actualitza la presència de Déu que ens allibera de la imposició legalista de la Babel uniformista. La carta als Gàlates ens empeny cap al guiatge de l'Esperit que ens allibera i ens retorna al do específic de la nostra creació a imatge de Déu, que és l'amor, perquè clavem a la creu totes les passions i els desitjos terrenals. Déu ens ha fet capaços de ser servidors de la nova aliança, que no és la de la lletra, sinó la de l'Esperit, perquè la lletra mata, però l'Esperit dona vida. El text de l'Evangeli ens convida a fer efectiva en nosaltres la promesa de Jesús, que ja és amb el Pare i amb el Pare ha entrat per la porta de l'amor, a fer estada en nosaltres. El text de l'Evangeli de Joan ens convida a actualitzar, com a promesa de Jesús, la presència en nosaltres de l'Esperit defensor que ens guia cap a la veritat sencera. L'acció de l'Esperit Sant en nosaltres ens transformarà en testimonis de Jesús i així, amb la seva ajuda, podrem experimentar l'amor, la validesa i la força de tot el que ensenya l'Evangeli.